la política i entendre el món, que no només es circumscriuen a moviments d'extrema dreta. Recordeu, després de la mort de Lenin i Stalin arriba al poder i comença la seva doctrina amb l'assassinat de Kamenev i Xemenev. A partir de l'any 32, aproximadament quan Hitler fa la nit aquesta, la nit dels cristalls trencats, assassinant massivament a la població jueva. Maria, el mòbil. Sols estava mirant l'hora. Per a mirar l'hora, el rellotge. Sí, y lo contarle a Michael y a mí. Hola. Hola. Eixe xic és més raro. Ja, on anirà? A lo millor se'n va al riu en algú. Ei,
Què feu? Que estic apestat o què? No, és que volem anar a parlar en el xi del local. Ah, que teniu un local? No, sols estem mirant. Pues conteu amb mi. És que som molts, no sé si cabrem, però ja t'avisarem. Val, gràcies. Adeu. Buah, pues jo avui l'examen no sé com ha eixit, Jo crec mai si bé, però no sé, sempre fallen algo. Ja, Però és que em dóna una ràbia, Jonathan no llegir ningú llibre i després es aprova. ja, tens raó, però no sé, tampoc és per res. Ja, però no és just que pilla un resumen d'internet i se'l llig. Ja, és de veres. Podríem anar esta vesprà a veure què fa el xic este, el de la bici. A veure si el trobem en David, ahí, dale que te pego. Bueno, està sonant, anem que arribarem tot.
una auró, la família dels aurons, i vull que vos fixeu en diverses coses. Una, que les fulles són fulles compostes, val? La fulla va des d'ací, el pecíol és este trosset, però això no són realment fulles.